autoritats, còfrades, amics i públic en general. Molt bona nit a tots i benvinguts a la celebració de la segona PERCUMASCLETA d'Alcalà de Xivert. Jo estic segura que vos preguntareu, com va eixir la idea de la PERCUMASCLETA? Doncs bé, esta idea va eixir l'any passat dins del grup de Bombos i Tambors El Repiquet, amb motiu de l'exaltació provincial del bombo i el tambor que es va celebrar així mateix. Bombos i tambors sonen en campanes i trons, un espectacle únic al món. Cofradies, per a este poble és un honor tindre-vos esta nit així a la plaça de l'església, al peu del nostre campanar, per a celebrar la segona PERCUMASCLETA que ha organitzat el grup de bombos i tambors El Repiquet. I no vull deixar passar l'oportunitat d'agrair i felicitar davant de tots vosaltres que teniu una mateixa afició, el bombo i el tambor, d'agrair-los al grup El Repiquet la seva implicació en tots els actes, absolutament en tots els actes del nostre poble, i felicitar-los perquè tots els reptes que se proposen realment ho estan aconseguint. Ara fa precisament un any, en esta mateixa plaça, vam presentar al bombo, el gaspatxer, en una presentació que va ser, com tots vau poder comprovar, espectacular i impressionant. I avui també aconseguim fer una nit especial en la PERCUMASCLETA en tots vosaltres i presentant-nos, com ho deia Susan, al gaspatxer en la seva pintura, la pintura sobre la pell, on podeu veure els llocs més emblemàtics del nostre poble. Però ara no vaig allargar-me més perquè el que toca esta nit és escoltar-vos a tots. De nou, benvinguts i a disfrutar d'esta PERCUMASCLETA tan ruïdosa com espectacular. Moltes gràcies.